Esquerra és un partit de casa, és un partit de confiança i un partit, sobretot, que sempre compleix amb la seva paraula. Aquí al darrere tenim la Biblioteca Municipal, que és un gran projecte de ciutat que ha estat possible gràcies, sobretot, a la contribució decisiva d'Esquerra a la governabilitat del poble. De cara a aquests pròxims 4 anys volem continuar complint amb la nostra paraula, igual que vam dir en el seu dia que peatonitzaríem el centre, que faríem el centre molt més obert al ciutadà i també molt més pròxim al comerç. Vam dir també que faríem possible la reforma d'un espai per la ciutat com la plaça del Doctor Guardiet. Ara toca molts més projectes, i aquests projectes tenen a veure amb l'educació, tenen a veure amb el futur del casino, tenen a veure, en definitiva, també en continuar contribuint a que el centre sigui més pròxim al ciutadà. Si vosaltres ens feu confiança, Esquerra tornarà a complir la seva paraula. Perquè la gent d'Esquerra tenim una manera de fer. Estem molt a prop teu.